Bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Com saben, l'emprenedoria és el principal motor de l'economia. Gràcies a aquest esperit emprenedor, moltes idees, projectes, conceptes se fan realitat i han fet canviar en moltes ocasions la nostra forma de viure, de comunicar-nos, o ens han apropat i ens han donat accés als productes o serveis que necessitem. Molts d'aquests emprenedors troben que la primera opció per a portar a terme la seva idea de negoci és l'autoocupació, generalment representada en forma de treballadors autònoms. Bé, jo crec que tots coneixem a familiars, amics, veïns o veïnes que estan dins d'aquest cas i que de ben segur coneixem els problemes als que han de fer front per a rendibilitzar el seu treball diari. Segons les dades del Ministeri d'Ocupació, els treballadors autònoms són actualment el principal generador d'ocupació en el nostre estat. Ells estan generant una mitja estatal de 400 llocs de treball diaris. Així doncs, no només generen autoocupació, sinó que, a més, generen llocs de treballs addicionals. Cal destacar que el treball autònom és un primer pas per a emprendre i desenvolupar el negoci inicial, però que després pot arribar el moment en què es pugui transformar en una empresa més gran. Doncs bé, ser un professional autònom no és cap xollo. La càrrega tributària i dificultats de finançament són més grans que per a les empreses i tenen més desgravacions i deduccions i pitjor tractes fiscal. Això sense esmentar que l'autònom respon davant els seus deutes amb el seu patrimoni personal. La Federació d'Organitzacions de Professionals Autònoms i d'Emprenedors, la OPA, de cara a les eleccions generals de desembre de 2015, planteja que a tots nosaltres, que els polítics, portem a debat i que escoltem i tinguem en compte les dificultats que té aquest col·lectiu, tan important per a la nostra economia i la nostra societat. La OPA planteja 20 propostes per a la millora de la situació dels treballadors autònoms, entre les quals es planteja rebaixar la retenció del 15% per a aquests treballadors amb rendes anuals entre 12.000 i 22.000 euros, un accés a la jubilació anticipada dels autònoms que tinguin més de 42 anys cotitzats independentment de la seva edat, una cotització en funció dels ingressos reals i una cosa important com és desvincular els crèdits ICO de les entitats bancàries per facilitar l'accés als autònoms. A aquest manifest es sumen altres entitats que representen els treballadors autònoms, com ara els col·legis professionals, la UPTA, que és la Unió de Professionals i Treballadors Autònoms, la ATA, que és la Federació Nacional de Treballadors Autònoms. Doncs bé, des de Compromís considerem necessari escoltar la seva veu i ficar sobre la mesa de negociació a Madrid les seues propostes. Perquè crec que ningú millor que ells, les persones emprenedores, valentes i que han arriscat per portar a terme el seu negoci i que estan generant ocupació i riquesa en la nostra societat, són qui realment han de dir quins són els obstacles que es troben diàriament i que des de l'administració podem actuar per a reduir-los i o eliminar-los. Per això, avui, des del nostre partit, Compromís per Vila-real demana al plenari sol·licitar al Govern central i al Ministeri d'Economia i les millores reals amb les quotes dels autònoms i autònomes, que el Govern central escolti les propostes que la UPTA i l'ACTA, com a grans associacions de treballadors autònoms i de col·legis professionals, per a millorar la qualitat de vida d'aquests treballadors. I, per últim, que s'activen els mecanismes necessaris per millorar les condicions socials, laborals, econòmiques i fiscals dels autònoms i autònoms del nostre estat. Efectivament, acceptem l'esmena de Ciutadans per al primer punt perquè considerem que han detectat els 3 punts més importants per a treballar en el Govern central. I en quant a la moció que ens presenta el PP, com bé ha dit Pasqual Batalla, considerem que borra una mica el que era la idea general de la nostra moció, que era replegar i saber aquests 20 punts a treballar conjuntament en el Govern central. I res més. Moltes gràcies.